Em deixes gravar, bebito? No sé què li passa al meu gat, que està com super mimoso i super pesado. En fin. Hola. Bones. M'està costant moltíssim gravar últimament, però perquè sento com que la meva vida, o sigui, com que aquestes setmanes no hi ha hagut res especial. Bàsicament he estat a Barcelona i he treballat. Llavors com que tampoc tenia gaire a gravar, però m'estic com forçant a mi mateixa a gravar encara que sigui pues, la meva rutina, perquè per algú em vaig comprar una càmera i he d'amortitzar la càmera d'alguna manera. I perquè també m'agrada gravar i editar i penjar-ho, tot i que no ho vegi ningú. Però bueno, benvingudes a un petit vlog o el que acabi sent això. Avui hem anat amb l'Aina a veure la nova pel·li de Pixar que es diu Elio. Hem plorat molt, sobretot jo he plorat molt. Sempre ploro molt amb totes les pel·lis i més si són de Pixar, però s'ha plorat molt, molt emocionant, molt xula. Realment ens ha agradat perquè fa com una espècie de guinyo a sortir de l'armari. No explícitament, però bueno, si veieu la pel·li jo crec que ho entendreu. I no sé, supermaca la veritat. I ara estic a casa i em faré com el meu comfort food. No sé si és el meu comfort food, però és com el plat que millor em surt i que més m'agrada fer. No m'agrada cuinar en general, però fer aquest plat m'agrada. I és ni més ni menys que una truita de patates d'aquestes que està poc fetes, sabeu? Bon dia. O sigui, tinc una cara de dormida. Vaig vestida d'esport i me'n vaig al gym amb l'Aina. No gravaré absolutament res allà perquè al igual trec la càmera, o sigui, quina vergonya. I el meu plan és anar al gimnàs i després vull anar a un lloc més o menys nou, que és així com de mig branch tal, que té molt bona pinta, i gravaré això. Siesta que m'acabo de fer. Oh, Dios. He somiat. És que més he tingut un somni tope de random, perquè just abans d'anar-me'n a dormir m'ha sortit un vídeo del Camilo i la Eva Luna, en plan tope de random, que estaven a Barcelona i es demanaven menjar o no sé què. Bueno, total, que he somiat amb ells, perquè literalment just abans de dormir-me he mirat aquell vídeo. Si no me l'he mirat ni sense, he mirat com 2 minuts. Bueno, i he somiat que està a Barcelona amb ma mare i ma germana i com no sé com acabàvem com en el seu pis, que ensenyen com en el pis on estaven en el vídeo aquest, tal, no sé què, ells necessitaven com un spot per gravar no sé quantos i nosaltres els hi oferíem a la casa de Palamós que tenim de la Fosca per gravar. Llavors anàvem allà i estàvem amb ells. Bueno, no entenc res, o sigui, t'ho juro, tope de random. Em vaig a fer el meu matxa
M'he comprat, abans he passat pel Veritas. Estic agafant una obsessió al Veritas perquè és el super que està més o menys a prop de casa meva. M'encanta com tot super health i no sé què. Entres i et sents super fit. Ja vull entrar al gym i al Veritas pues estic a tope. He comprat un suc de taronja, 4 euros, un litre de suc de taronja. Però és que, nena, es posa 100% natural, empresa familiar. A mi això m'ha guanyat. Empresa familiar, família d'agricultors de Lleida. Quilòmetre zero. O sigui, això està boníssim, no? Espero. Però mireu que mono el pot. I el packaging, o sigui, em sembla boníssim. Que fàcil és vendre'm alguna a mi, la veritat. O sigui, tot, que sigui una mica així mono, tal, bons valors i jo ja t'ho compro. Mireu que moni, no? I ara em vaig a fer el meu matcha, que consumeixo una quantitat de matcha espectacular, com potser 200 grams al mes, que això són quasi 100 euros. Bueno, una té uns costums una mica cars. Vaig a fer el meu petit berenar. Aquest seria el meu comfort food de berenar i esmorzar, que és granola amb iogurt de soja, matcha amb llet sense lactosa. Bueno, i això avui és extra, però suc de taronja si n'hi ha. Que ara estava pensant, i crec que hi ha 2 tipus de teams. Les persones que esmorzen i brenen el mateix, que sóc jo, o les persones que esmorzen i brenen coses diferents. He sigut, crec que quasi sempre, que esmorzen el mateix, però alguna època com que... O sigui, crec que hi ha dies que breno diferent al que esmorzo, però normalment esmorzo el mateix. Crec que esmorzar i berenar coses diferents és de persones més premium, perquè tenen com més coses per elegir, sabeu? Bueno, no sé, i després hi ha el team molt més obvi, team salat i team dolç per esmorzar, que evidentment aquí som, i per berenar, aquí som team dolç, absolutament sempre, sóc addicte al sucre, no puc esmorzar salat. És que més em posa de mala llet quan només hi ha l'opció d'esmorzar salat, o sigui, no puc. No puc. Anem a provar per primer cop l'açai. Què faig? Ho provo sol primer. Ho provo sol, va. Ai, que jo no he tocat res. Vale. Yeah. Hasta que no llego a las 8. Vale. Porque tú regresas ahí. Està bo. Tia, té gust de plàtan, que polles. Aunque ella camina. Tia, té gust literalment a plàtan. Puede ir al baño sola, le da miedo caer. No. O sea, ella ya tu amiga no va. Està boníssim. Li dono un 7. Claro, Està bo. Vull dir menys. claro. Hem provat.
Reines, estem a dimarts. Fa moltíssim que no em sento a parlar. Ha sigut una setmana bastant com rara. Avui anem a sopar amb l'Aina. Ara mateix estic sola a casa l'Aina perquè ella s'ha anat a treballar, però com que només treballa 2 hores, doncs estaré 2 hores sola. Llavors he d'ordenar una mica l'habitació perquè està feta un puto show i després em cuinaré alguna cosa per dinar i el meu plan és estar aquí chill. No sé, com que sento que a l'estat tant a Barcelona aquest estiu com que no puc treure vlogs com super guais, sabeu? Però bueno, la setmana que ve torno a pujar a Palamós, que és el lloc que més m'inspira del món per gravar perquè és preciós, la platja, el mar, tot. Llavors estaré a tope gravant un altre cop, tot i que potser no em passo molt a parlar perquè estarà tota la meva família i tot, llavors com que no em donarà com per sentar-me a parlar. Però sortirà el vlog mono, això ja ho sé segur, perquè és el lloc més maco del món i és el lloc que més m'inspira, la veritat. I res, a finals d'agost sí que tinc un viatge a Portugal amb les meves amigues que també, evidentment, gravaré, i al setembre el viatge de la meva vida, que ja veureu on és, però que em fa moltíssima il·lusió amb l'Aina i que, evidentment, també gravaré tot. Així que, això. Vale, el meu dinar he decidit que serà mini mozzarelles amb tomàquets cherries, una amanideta tonta, i després ahir vam anar a comprar i vam comprar això, que són com aquests sticks de pollo amb salsa teriyaki que té molt bona pinta, i em faré això. Vinc a despedir aquest vídeo, però abans us volia explicar que m'he comprat un micro. Mireu que bonic. Estic super feliç perquè just, com heu pogut veure, sobretot en aquest vídeo, he fet servir molt el meu mòbil com a micro, perquè sentia com que se sentia molt millor i tal. I em donava com molt toc. I vaig entrar a la web de la marca aquesta, la DJI, i aquest micro mini estava super rebaixat, o sigui, m'ha costat 40 euros dels 60 que costava. O sigui, estava super bé de preu i vaig dir, això és una senyal divina i me l'he de comprar. I m'encanta perquè té cancel·lació de soroll i he provat una mica i s'escolta bastant bé i estic super contenta. És una tonteria, però a mi aquestes coses em posen molt feliç. Llavors, a partir d'ara el faré servir, òbviament, i s'escoltarà molt millor els meus petits vídeos. Si heu arribat fins aquí, moltíssimes gràcies. Aquest ha sigut un vídeo bastant
random, amb no molt contingut, però bueno, jo crec que m'ha quedat boni. Ens veiem a la pròxima, espero. Així que res, adeu!